Soc la Frida Kahlo. Em voleu conèixer una mica? Vaig néixer a Mèxic, el 6 de juliol del 1907. Aquesta és la meva família. I vivíem tots junts a la Casa Azul. Heu vist que bonica? Era de color blau i tenia uns jardins molt bonics. Quan tenia 6 anys em vaig posar molt malalta d'una malaltia que es deia poliomielitis i em vaig quedar coixa de la cama dreta. El meu pare em va animar a fer futbol i natació per recuperar-me millor i tenir més força a la cama. Quan vaig ser més gran, vaig començar a estudiar per ser metge. Era la primera vegada que les dones podien anar a la universitat. Allà vaig descobrir els vestits de la cultura tradicional i em vaig començar a vestir plena de colors, de joies exòtiques i flors. Però un dia de molta pluja, quan tenia 18 anys, em vaig oblidar el paraigües a l'escola i el vaig anar a buscar. Vaig agafar un altre autobús i llavors vam tenir un accident terrible. Vam xocar amb un tramvia i vaig quedar molt ferida. Em vaig fer mal a la columna, la cadera, la cama i vaig estar molt de temps a l'hospital. Vaig acostumar-me a viure amb el dolor i vaig començar a pintar des del llit. Em mirava al mirall i em pintava a mi mateixa. I també pintava el mal que sentia. De mica en mica em vaig anar recuperant i vaig conèixer el Diego Rivera, un pintor molt famós. Ens vam casar i el vaig estimar moltíssim, tot i que també tenia altres amics i amigues que estimava molt. Degut a les ferides no vaig poder tenir fills i vaig estimar moltíssim els animals. A casa tenia micos, cérvols, ocells, gossos. Vaig començar a exposar les meves pintures per tot el món. San Francisco, Nova York, París. I les meves obres van agradar molt. Van començar a estar a molts museus i la gent les anava a veure. Però amb 34 anys vaig començar a tenir molts problemes de salut i em van haver de tornar a operar la columna. També em van haver de tallar la cama dreta i em vaig pintar una bonica bota vermella que em feia de cama. Quasi no em podia moure, però jo seguia pintant, des del llit o des de la meva cadira de rodes. Un dia, a la meva ciutat, van fer una exposició dels meus quadres, però jo no hi podia anar. Així que vaig demanar a una ambulància si m'hi podia portar i vaig rebre a tothom en el meu llit. El 13 de juliol del 1954, amb 47 anys, vaig morir a la meva Casa Azul, al costat de la gent que més estimava. Més endavant, la Casa Azul va ser un museu que tothom pot visitar per veure on vivia, com era la meva habitació, la sala on pintava, els jardins, els meus vestits i les meves obres. Ha passat molt de temps, més de 100 anys, però la gent encara em recorda. La vida és molt bonica i tot i que a vegades ens passin coses que no ens agraden, podem treure forces per seguir endavant i aprendre a ser feliços.